amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Avui anem a intentar fer un monogràfic, monogràfic referent, com és lògic, a les eleccions europees que tenim pràcticament a la volta del cantó. Però abans coneguem els nostres convidats, uns convidats que ens parlaran de moltes coses europees, algunes de les quals penso que són les grans desconegudes i intentarem arribar-nos a aquestes eleccions, tal vegà, un poc fluixetes, fluixetes perquè totes les enquestes diuen, diuen que seran molt poques les persones que aniran a votar, però és una incògnita que després intentarem desvelar i el temps simplement dona i lleva les raons. Josep Miquel Molla, Broc Compromís, bona nit, benvingut. Moltes gràcies. Ho tenim allà, no? El dia 25, tots a votar, després ja parlarem per què o per què no. Sí, jo, a mi, jo penso que el primer missatge que hem de llançar tots és això, que la gent participi, perquè la política encara que desgraciadament ha estat eh, el que ha influït en un augment eh, exacerbat de la crisi econòmica que van crear els mercats financers, també és l'única eina possible per a, per a fer-nos eixir d'ells. Deia, la bona política, la mala política no. Per tant, és imprescindible que la gent no mm, es desapegue tant com, com, com ho està i que participei i que vote el, el, el proper diumenge, entre altres coses, perquè en Europa es decideixen moltes coses que de les que suposo que parlarem després. Després, després us donaré un parell de minuts per a que ens expliqueu que, quin és el motiu per a que tingui que primer votar i després al vostre partit, a la vostra coalició. Nahuel González, fa feliç perquè l'altre dia eh, bueno, vau fer un míting eh, més de 100 persones, bona bon senyal per al vostre equip d'Esquerra Unida. Sí, bé, la veritat és que per nosaltres els europeus són unes eleccions molt importants. Pensem que a Gandia estem pujant i estem tenint cada vegada més força, una cosa que evidenciem tant als mitjans com quan anem al carrer a repartir. Quan, quan parlem amb la gent, se nota que la gent està cansada del bipartidisme, la gent està cansada de tornar a votar el mateix. Per això realment ve el descontent de la política, perquè la gent va votar al Partit Popular pensant en l'hora d'empleo i ara veu que no n'hi ha a seguir sense haver empleo Eh, clar, si té que tornar al PSOE, doncs es costa. Per això mateix pensem que si nosaltres fem una bona campanya, donem una bona alternativa a la gent, eh, podem ser una, una referència. Per tant, òbviament, com ha dit Josep Miquel, intentar demanar a la gent que participe, que vote, i que és necessari. És necessari. Com diria el poeta, directe a la Iugular, senyor Víctor Soler, Partit Popular, eh, estan creixent, pareix que és aixina, però vostès el Serrano van plenar de gom a gom. Sí, bona nit. Sí, bona nit. Eh, Nahuel està content perquè el seu partit va plenar en 100 persones. Nosaltres vam reunir eh, més de 600 persones al Teatre Serrano l'altre dia en el míting central de campanya dels populars a la nostra ciutat. I estem molt contents, estem molt contents perquè crec que estem duent a terme la millor campanya d'unes eleccions europees que el Partit Popular ha fet mai sempre es diu que les europees, i així és, eh, històricament són unes eleccions amb poc interès, amb molta abstenció, però nosaltres, almenys en es, entre els nostres votants, estem observant que hi ha un interès creixent a la mobilització, a participar en la campanya i a, i a participar de tots els actes que estem, que estem duent en termes del Partit Popular. Per tant, estem molt contents i ara esperarem el que queda de campanya l'últim dia, que farem el gran acte eh, de sopar en la plaça Elíptica a partir de les 9 i mitja i sobretot els resultats el, el diumenge. Don Alberto Pina, avui presencial. Bona nit, benvingut. Bona nit i és un autèntic plaer estar així en Gandia. Jo viatge molt, com vostè bé sap, i cada vegada que viatge em dono compte de la bonica que és Gandia. No he trobat mai una ciutat tan espectacular i tan bonica com Gandia. I aprofitant que estàveu dient que n'hi ha que anar a votar, jo he vingut exprofesso per anar a votar. Tinc la sort i la satisfacció de ser del Partit Popular i el diumenge tindré la satisfacció de votar a Canyete i de disfrutar una altra vegada més i com sempre de la victòria del Partit Popular. Per tant, que el senyor Moya i el senyor Nahuel que no s'emputgen molt a la parra perquè el diumenge una vegada més i com sempre la gent tornarà a confiar en el Partit Popular, que és l'únic partit que solventa els problemes d'aquest país perquè cada vegada que governa l'esquerra, i ja ho ha fet dues vegades, arruïnen aquest país i sol és el Partit Popular solvent els problemes i torna a treure Espanya de la crisi. Vostès no fan més que arruïnar aquest país, l'esquerra ja és nacionalista i el Partit Popular, afortunadament, solventa sempre els problemes d'aquest país. Per tant, jo el diumenge he vingut exprofesso per a votar a Canyete i per a disfrutar una vegada més i com sempre de la victòria del Partit Popular. Li demana, per favor, tan sols 10 segons. Eh, vostè considera que les europees eh, són les germanes pobres de les eleccions? Sí, són les germanes pobres perquè Europa mos queda molt lluny, no acabem d'entendre ningú exactament què és el que fa Europa, no està massa prestigiada Europa i per tant, a més, n hi ha un cabreo generalitzat en el votant i per tant som la germana pobre, no? per dir-ho d'alguna forma, de les eleccions i no anirà, jo pense, que massa gent a votar. Però jo li demano a tot el món que ho faci i que voti lliurement a qui crega i tinga per Doncs pues, abans d'entrar de en matar si ens permetixen, anem a intentar donar-los una primícia, entre cometes, mai millor dit, perquè tal vegada és el rumor, l'antesala de la notícia, però o a lo millor simplement ni és antesala, ni és notícia, ni és rumor, però tal eh, vegada un nou candidat per a les primàries del Partit Socialista de la nostra ciutat. En aquest cas, després veuran vostès, o ara mateixa veuran vostès, en una foto molt eh, recent, eh, estem mostrant-la ara en pantalla, està Immaculada García Piñeiro, candidata socialista al Parlament Europeu, està el senyor Ximo Puig, candidat a la presidència de la Generalitat, i, oh sorpresa, ahir darrere, el podem veure, senyor tan risueño, tan content, tan desvanit, és el senyor Fernando Mut. Un minut, simplement, senyor Moya, per a què opine d'aquesta foto. Bueno, ja l'havia vista. I la veritat és que, bé, em va, em va sorprendre, em va sorprendre encara que relativament, perquè, bé, bueno, doncs, eh, la veritat és que cadascú és lliure, eh, evidentment, de, de, de manifestar la seva simpatia per, per qui vulgui, i jo no sé exactament el senyor Mut en, cal, en qualitat de què estava ahir, si, si donant suport al Partit Socialista o simplement eh, per amistat, però bueno, és curiós que eh, un, qui va ser portaveu del Partit Popular eh, a la ciutat eh, de Gandia, cosa que de vegades s'oblida, va ser portaveu del Partit Popular, després plataforma, però primer portaveu del Partit Popular a la ciutat de Gandia, acaba eh, el, el cercle no, en el, diguem-ne, teòricament com màxim competidor electoral, que és, el, que és el Partit Socialista. Però no sé de jo qui jutge, eh, perquè eh, evolucions, diguem-ne, de caràcter ideològic, n'hi ha molts en el Partit Popular ara en aquests moments, doncs n'hi ha també altres dels que van estar en el seu moment en plataforma de Gandia que se n'esqueren del Partit Popular i se n'esqueren d'una manera traumàtica i, i contundent i van, van donar canya eh, en el govern en companyia d'Orengo. Estic parlant, per exemple, del senyor Sol de Vila, com bé sap el senyor Víctor, i ara, per exemple, apareix com a la mà dreta caràcter, de caràcter econòmic del, del, senyor, del senyor Torró després del de que es van dir. Vull dir que evolucions d'eixes ne poden trobar eh, pràcticament en tots, els, en tots els llocs i cadascú tot, és lliure. A eh? tot això, un senyor Soler, eh, eh, això és lícit, no? Cada un pot no, pensar clar, i canviar i fer el que crega convenient. Clar, clar que és lícit, eh, jo respecte que cadascú tinga les creences polítiques que crega, Fernando Mut en el seu viratge polític eh, s'ha pues, convertit en un socialdemòcrata convençut que el senyor Fernando Mut o qui vulgui eh, vagi a un acte electoral del Partit Socialista a recolzar a la candidata socialista Rodríguez Piñeiro, me mereix tot el respecte, com dic, cadascú pot fer el que vulgui, eh, i tampoc ha de mereixer tanta sorpresa perquè al final el senyor Mut ha estat en un govern del Partit Socialista, ha estat colze a colze treballant amb l'anterior alcalde, José Manuel Lorengo, del Partit Socialista, i per tant, eh, ell ara en la, en la seva vida eh, que tria el camí polític que considera convenient. Eh, nosaltres, eh, per lo que di el senyor Moya, el Partit Popular és un partit que està obert sempre per entrar, per aixir, és un partit gran que eh, tots som importants però ningú és imprescindible i el que vulgui treballar segons l'ideari del Partit Popular ho pot fer. Jo crec que això és el que, el que fa el nostre partit, un partit gran, un partit obert, un partit liberal i un partit que, que creu en les persones i no creu en, en altre tipus de credo eh, pues, més radical com pot ser partits d'esquerra que són molt més radicals i sí que crec que, que pues, no tenen aquest caràcter més liberal com pot tindre el Partit Popular. Perquè canviant la i fent-la més per als xiquets. Eh, bueno, ha gent que li agrada molt jugar de oca a oca, no? ara estic així, ara estic allà i quan em tiren pues, ja vaig a buscar-me la vida. Bueno, no sé, el cas de, de Munt, la veritat és que nosaltres eh, respetem, que cadascú fa el que vulgui, com s'ha dit així, però pensem que és una qüestió del Partit Socialista i una qüestió d'ells. No? Realment, si així no hi ha ningú del Partit Socialista, pues, doncs crec que és difícil debatir aquest punt. Eh, jo pense que un, si el Partit Socialista vol recuperar el vot i vol recuperar la iniciativa, i ho dic de manera personal, si vol recuperar un espai polític que tenia, ha d'estar al carrer, ha d'estar en la gent. Jo la veritat és que Fernando Mut, en tots els respectes del món, no l'he vist en molt de temps ni en cap mobilització, ni en cap debat, ni l'he vist participant de la vida política d'esquerres d'aquesta ciutat. Per tant, si el referent del Partit Socialista va ser aquesta línia, doncs serà més lluny cada vegada de que el que per nosaltres és el que ha de fer l'esquerra. En aquest senyor Pina, com hem dit abans, és totalment lícit, encara que pareix que sigui un poc illògic. Lícit és tot en esta vida el que no faig, però hi ha coses que no tenen explicació. Això és el que desprestitja la política. És a dir, el canvi de jaqueta és el que desprestitja la política. No se pot ser del Partit Popular avui i del Partit Socialista demà, perquè això no ho entén ningú. És a dir, vostè no pot ser de dretes avui i d'esquerra demà perquè vostè no té ninguna credibilitat si fa això. Per tant, el senyor Mut eh, està totalment desprestitjat. És un cadàver polític, és un senyor que no sap on té ni la mà dreta ni la mà esquerra perquè cada dia és d'un color. I el pitjor és es que no només es està desprestitjat, eh, sinó que un partit que accepta a un trasfugamental d'aquesta tipo està exactament igual de desprestitjar, que ella és a dir el partit socialista ha perdut el rumbo i el senyor Mut han perdut el rumbo i s'han juntat dos dos coses desnortaes, pos pues, que no acabaran en ningun lloc. El senyor Mut és un un engañador, un, un trampos de la política, perquè un un tío que dia que volia ser alcalde de eh, representant del centre dret de la ciutat, ara resulta que està representant a l'esquerra. Bueno, pos pues això no pot ser, això no és possible, és un desprestigi de la política i és que fan això, pues en tot el meu respecte, quatre mangantillos de la política que ho desprestitgen tot. Això és lo que és Partit Socialista, i això el que és el senyor Mut, políticament parlant, és pues, una pandilla de granujes, una pandilla de pistolerers de la política, que l'únic que es dediquen pues, és a això, a viure del cuento i dels impostos que paguem els espanyols. Bé, doncs pues, com diria el surdo, cavallers, va de bo, va de bo. En aquest en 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 sentit, entre, entre, entre tots, no? Claro. En, eh, perquè dir que n'hi ha més, no, no només està el senyor Mut. és que clar, és molt graciós que quan eh, afecta algú que se'n va del Partit Popular, eh, siguen unes crítiques d'aixe nivell, però quan és algú que to, va, torna al Partit Popular després d'haver-se anat, pareix que, pareix que no. Vostè pensa dic que, que perquè, per exemple, és, les actituds com les del senyor Mut prestigien a la política o és un desprestigio? No, És no. un desprestigio. No, de, la mateixa, manera, de, lo que de la mateixa, manera, que de la mateixa manera que, que el, fet de que antis dirigents de Plataforma per Gandia que varen intentar trencar el Partit Popular tornen novament al Partit Popular i alguns ocupen carres com, per exemple, el cap del, del, del gabinet d'alcaldia. Per exemple, és que és exactament el mateix cas. Senyor Moya, jo sé que a vostè li molesta que el Partit Popular siga un partit obert i no siga un partit tancat en si mateixa no, no, no. com pot ser. Sí. El bloc compromís sí. No, no, li no, molesta, li jo, molesta no, i ho si ho ho dic, vostè no, si ha demostrat. Jo ho dic per l'argument de que... perquè... per per del senyor Pina. Si jo deixem, estic d'acord. Deixem parlar que, perquè vostè cadascú Moya, ha de tindre un espai. Senyor Moya, deixem parlar perquè vostè està opinant del meu partit sense tindre coneixement. Mira, el Partit Popular és un partit que aspira a ser i és partit de govern. és un partit amb un ampli recolzament de la societat. La diferència amb vostès és que vostès són un partit que va contra el sistema, un partit cada dia més radical i un partit que no entén la discrepància perquè el qui discrepa se'n va al carrer. Ixa és, eh? mm. és la seva forma d'entendre la democràcia. Ixa és la seva forma d'entendre la democràcia. El Partit Popular és un partit que qui vulgui anar se'n se pot anar i qui vulgui entrar, si compartís l'ideari del Partit Popular, pot entrar. I si és una persona vàlida, pot fer tasques de partit o pot, pot fer tasques de govern. Per tant, si a vostè li molesta... No... No... Com que el Partit, soli... partit Home, Socialista... El Partit Socialista que fa... Però que, per, fa per, lo... Per lo que el senyor Pina. No, no, jo li eh? dic lo que parlo jo. Eh? El Partit bueno, Socialista però... que fa el que crega convenient. Però el Partit Popular és un partit que respeta que la gent, si no està còmoda, se'n puga anar i si vol tornar i compartís l'ideari del Partit Popular que ho puga fer. Perfecte. Si això vostè eh? no ho entén, perquè no, no, jo el ho seu concepte de la democràcia és no, no, molt no. restringit, Perdona. és el seu problema. Perdona, sí. jo ho entenc perfectament. Sí, el que vull dir és que el mateix s'ha d'aplicar per a tots. Bueno, transitim el cas del senyor Pina, que també en moment va recolzar públicament a Mut va repartir la candidatura... Quan era, I, i Quan era del Partit Popular. Quan era del Partit Popular. Jo soc militant del Partit Popular, perquè vostè ho des de l'any 95, eh? Bueno, Muth, eh? Des de antes que era el senyor Mut. És molt simple. Des de antes que era el senyor Mut, jo soc del Partit si, Popular, si mirem, militant de base. Si, el que, si mirem el que diu la campanya, eh, digueu que no sou el mateix del Partit Popular i el Partit Socialista. Si mirem qui vota, voteu el mateix en el Parlament Europeu. De cada tres votacions, dos les heu fet compartides. I tenim el senyor Felipe González parlant ja de la coalició Partit Popular-Partit Socialista. Per tant, per a mi, estrafuguisme entre Partit Bueno, Rita Barbera. Si sí, parlem de Trafull, mentre el Partit Socialista i el Partit Popular, ara mateix n'hi ha moltíssim. però tant, a mi no m'estranya. I simplement és un cas més. Esteu, esteu fora de considerar la, la, la mobilització i el canvi per Jo bueno, no, no vaig de la a defendre, en Abuel, el Partit Socialista. Jo defendré, bueno, evidentment, sí, sí, sí. el Partit Popular. El Partit Socialista que diga el que crega. Dit això, eh, havíem quedat que seria un monogràfic sobre les eleccions europees i anem a veure si podem centrar-nos, com havíem dit abans, i diria el senyor Peris Cavallers, va de bon el trinquet el surdo i començaria per vostè, senyor Nahuel, en un minut, per favor, perquè si no eh, se mos quedaran moltes coses en el tinter. M'agradaria que m'explicara, primera, eh, per què la gent ha de votar el dia 25, segon, per què ha de votar el seu partit. Un minut, per favor. Sí, bé, la veritat és que nosaltres plantegem les eleccions europees, com he dit abans, com, un, com una de un, eleccions molt importants, unes eleccions que on ha de començar el canvi de, de, i la mobilització d'aquest país cap a, cap a unes polítiques diferents, unes polítiques per a la gent i no per als mercats, i per tant pensem que tota la gent descontenta, tota la gent cabretxada, que ha vist que després de votar el Partit Popular, primer el votant el Partit Socialista, després el votant el Partit Popular, les seves expectatives i la seva vida no ha millorat, pensem que és el moment de que no renuncien a la política, que no la renuncien, perquè n'hi haurà gent que no renunciarà, n'hi haurà gent que seguirà votant al Partit Popular, i, i tota la gent que estiga cabretxada, que estiga molesta per, per la situació actual, tant econòmica com, com política, eh, demanem que, que, que es vote, que es vote Esquerra Unida, que es vote l'Esquerra Plural perquè portem una campanya molt, molt forta, portem un programa molt fort, que ara, ara citaré algunes coses, i a més eh, anem, anem agrupats en moltíssims partits dins d'Europa, de, el nostre candidat oficial és eh, Xipres, Alexis Xipras, que és el, el número 1 de Siriza, la coalició que acaba de guanyar les eleccions municipals en Grècia aquest cap de setmana. Per tant, la nostra proposta és una proposta forta i sobretot va encaminada a un canvi en Europa. Nosaltres no creiem en esta Unió Europea, no creiem tal com està muntada la Unió Europea, pensem que no és democràtica, pensem que és increïble com avui en dia el Banc Central Europeu té independència del Parlament, cosa que trobem absurda perquè després el Banc Central Europeu eh, fa el que vol i especula i, i fomenta que, que, que no se solucione el problema de la deuda, sinó que s'incrementi i que els països rics siguin siguin més rics. L'altre dia, Marina Albiol, la nostra candidata, feia una metàfora... Un minut, un minut demanat, per sí, favor. una metàfora en el Titanic, no? diria que s'està enfonsant un vaixell i, i els de primera classe se salven i els de baix, que som els països del sud, estem cada vegada més enfonsats. Per tant, en nosaltres, cas... nosaltres proposem una democratització de la, de la Unió Europea, una Unió Europea per als pobles, per a la gent i no per als mercats com actualment està sent. El lema També... de campanya, senyor Pina, d'Esquerra Unida és el poder de la gent, el lema del Partit Popular, el que està en xoc és el futur. Realment pensa vostè Segons que no el que, la que la està cara... en xoc és la la el, cara... el futur. Nosaltres tenim aquest lema que un minut i pensem, un minut, i pensem, i pensem que, que el poder de la gent és molt important perquè hem vist que la gent està sense al carrer, la gent està reclamant uns drets i no ha de quedar-se només en, en, en manifestacions, ha de ha de tindre el seu vot i el vot ha de ser Esquerra Unida. Vale, dit això, eh, la pregunta que li he fet, senyor Vina. Me, me la repetís, que ja m'ha perdut. Sí, el que Ramon, el, el, el que lema de afetat. campanya d'Esquerra Unida és el poder de la, de la gent, el, el lema del Partit Popular és el que està en xoc és, en el, és el futur. Realment pensa vostè això? Sí, efectivament. El que està en xoc és el futur, perquè el, el passat, ja sabem quin és, eh? era el passat que ens va deixar eh, José Luis Rodríguez Zapatero i el Partit Socialista de ruïna i el present en estos momentos, una recuperació econòmica incipient, s'han acabat ja els problemes gordos d'este país, que estàvem al bordo del rescate quan governava el Partit Socialista i ara ja estem eixint poquet a poquet de la crisi. Es comença a visualitzar-se eh, l'eixida de la crisi, però encara no n'hi ha uns resultats espectaculars que aniran venint ben, en el pas del temps. I per lo tant, de lo que es tracta és d'això, que la gent entengui i comprengui que el diumenge n'hi ha que consolidar estos avanços que s'han fet baix el mandat del Partit Popular i per lo tant, sempre que governa l'esquerra mos arruïnen i poquet a poquet, quan torna a governar la dreta, anem eh, traguent al país poquet a poquet de la misèria en la que mos deixa l'esquerra. Per lo tant, el Partit Popular és el futur. El present, ja es comença a ser un poquet millor. No se visualitza encara en tota la claritat que es tindria que visualitzar, d'ahir l'enfado encara que pot tindre molta gent, jo comprenc que la gent que està enfadada, perquè la gent està patint, està sofrint totes les conseqüències de la devastació del Partit Socialista i de l'esquerra en general, perquè quan governava el senyor Rodríguez Zapatero tenia l'apollo dels nacionalistes, tenia l'apollo dels altres partits d'esquerres, entre ells Esquerra Unida, que sempre li donaven recolzament al final perquè no eh, acabara el govern del Partit Socialista, i per lo tant ara es comencem a visualitzar així eixida de la crisi. Per tant, el Partit Popular és el futur. El diumenge n'hi ha que consolidar també en les eleccions europees que el Partit Popular puga fer tot allò que puga eh, fer en Europa per defendre la marca Espanya i per defendre l'estat espanyol i per tant el diumenge hem de seguir consolidant aquesta magnífica força, a aquest excel·lent govern que és el del Partit Popular, l'únic capaç de treure'm de la crisi. Nahuel representa a un esquerre caducà, a un esquerre acabà, que sempre governen el Partit Socialista i es diuen que no són del Partit Socialista però sempre governen el mateix, és a dir, allà on estan governen el Partit Socialista i són còmplices de la ruïna del Partit Socialista que ens porta, per tant, votar és que ha a votar nacionalistes, votar al Partit Socialista és més del si mateix, si són exactament el mateix i al final fan el patiburrillo burrillo del quatripartito, del tripartito, de, de lo que n'hi ha, si per lo tant, si n'hi ha dues alternatives o el Partit Popular o el resto que es presenta en 100 marques diferents, però al final són exactament el mateix, per lo tant, el diumenge tot a votar, n'hi ha que votar, perquè això és la primera obligació en democràcia, votar encara que, que mos enganyem, i votar al Partit Popular que és l'únic partit que sempre ha mostrat de la crisi Jo li emprararé la pregunta, senyor... Moya, a una tercera. Quin és el lema de bloc de compromís? És pues un lema molt senzill, és el, el nom de la coalició Primavera Europea. Nosaltres el que volem és que efectivament florisca una primavera en Europa i que acabem de, una vegada per totes amb aquesta Europa fosca, esta Europa negra, esta Europa única i exclusivament econòmica i en defensa dels interessos dels més poderosos i no en defensa dels interessos de tots. Eh, Primer que res dir també que, que este debat, en este debat de Canyet estaria eh, molt a gust i no tindria cap problema en, en allò de la superioritat intel·lectual, perquè són tot, tot, tot homes, no? I eh, ho dic com a anècdota, però ho dic també com a demostració de. Encara no m'ha arribat ahir, eh? després ja entrarem en les perles de campanya. Bueno, bé, però, però jo, jo vaig dir <laughs> el cas, no? lo que, lo, lo que crec, no? Ho dic també com a eixample del, del, del nivell. Jo crec que la gent ha de votar el, el, el diumenge, en Europa se decideixen moltes coses. És evident que va ser, eh, és molt difícil lluitar contra l'abstenció perquè eh, eh, bueno, tot el món està afectat per aquesta crisi infame provocada per les, les grans oligarquies financeres, però agreujada també per decisions polítiques, però han de ser conscients de que han d'anar a votar. I nosaltres, evidentment, li demanem el vot per a, per a, per a la, la nostra coalició. Primavera Europea és una coalició molt ampla, on hi han representats molts partits i moltes organitzacions ciutadanes que el que volen és crear una altra Europa. És a dir, nosaltres creiem en Europa, però no creiem en l'actual Europa. Però nosaltres, l'Europa que n'hi ha en aquests moments és una estafa, com dic, basada única i exclusivament per a defendre determinats interessos econòmics i no per a rescatar les persones, no per a defendre eh, o construir aquesta Europa social que alguns, que alguns reclamaven. A més a més, eh, la nostra coalició li interessa personal, particularment als valencians, el, nostre, el cap de llista d'aquesta coalició és un valencià, seria la primera vegada que un eurodiputat valencianista estiguera en el, en el Parlament Europeu i jo crec que ajudaria a salvar eh, qüestions que fins ara han estat decidint-se en Europa per part del Partit Popular i del Partit Socialista i que han estat mal, malmetent a, a, als valencians. Parle, per exemple, de la política agrària comuna, que a, sempre ha primat l'agricultura continental a la Mediterrània, i allà estan els nostres llauradors d'aixa manera, o els tractats de pesca, que han sempre han eh, primat la, la pesca atlàntica i no la mediterrània, i allà estan els nostres llauradors, o el tema del corredor mediterrani, que no n'hi ha manera de que, se, de que se puga fer, perquè alguns s'entesta en que la millor manera de connectar Europa amb Àfrica és fent un túnel pels, pels Pirineus i tantes i tantes eh, coses. Nosaltres sí que creiem en Europa, ho dic perquè això és important també, no en l'Europa actual, però sí en una nova Europa, no com altres, com per exemple el senyor Torró, que fa dos anys dia literalment no creu en la Unió Europea, i dia, que hauria de cerrar fronteres. No creu en la Unió Europea. Bueno, Hay que pues a fronteras, vull dir, bueno, si una... se tanquen, si se tanquen fronteres, que se sàpiga, que se tanquen fronteres pa, per a vindre, però també se tanquen fronteres per a eixir. Per tant, vull dir, ara apareixen apareixen lemes de de de, de, de que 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 es contradiguen amb, amb amb el que realment el realment es pensa. Nosaltres sí que creiem en, en la construcció d'Europa perquè som evidentment europeistes, però no en l'actual Europa, sinó una Europa realment social que complisca d'una vegada per totes la carta de drets socials que es va signar en el seu moment i que està ahir oblidada. Continuem, continuem en els límits de campanya, senyor Soler, perquè ja hem dit que el lema del Partit Popular és el que està en xoc, és el futur, i el lema del Partit Socialista, tu mous Europa o tu la saxes? Jo primer, per contestar al senyor Moya, per si no ho sabia, el senyor Torro no és candidat al Parlament Europeu i per tant eh, entendrà eh, que nosaltres tenim una llista molt potent un candidat com Arias Canyete, que és un ferm coneixedor de la política europea, eh, ha negociat moltíssim eh, en positiu per a l'agricultura valenciana, per a l'agricultura espanyola, per matèria d'infraestructures, en matèria de pesca, i tot això, això ho ha fet eh, quan ha sigut ministre. A més, ha estat molts anys en el Parlament Europeu. Dia el senyor Moya que té, la seva llista porta un, un valencià, el Partit Popular porta de número dos, a Esteban González Pons, un polític reputat, un polític important, un polític valencià, que ja ha fet tota la seva campanya dient que anirà a al Parlament per a defensar els interessos eh, dels valencians i les valencianes, eh, sobretot i especialment. Què es juguem el diumenge? Ens juguem moltíssim. Ara que hem iniciat la senda de la recuperació, ara que els datos econòmics estan en balanç positiu, ara que estem creant en ple una altra vegada, no podem tirar marxa rere, no podem fer-ho, ningú entendria en Europa que els que s'han clavat en la crisi, és es que han destruït 3,5 milions de llocs de treball, els que han fet, deixat aquest país fet un solar, tornaren a guanyar el diumenge. Ningú ho entendria, absolutament ningú. Per això el diumenge el que estem jugant és el futur, continuar en la senda de la recuperació o tornar al passat, un passat que és socialista, que és sinònim de crisi, de despilfarro, de paro i de deixar en una situació penosa al nostre país. Els esforços dels espanyols, que són els que veritablement han tret a aquest país de la crisi, no poden deixar quedar-se en balde. No poden caure en l'oblit perquè el diumenge tornen a guanyar, com dic, els que es van clavar en la crisi. Espanya ha de ser forta en Europa i l'únic partit que pot defensar aquesta eh, importància és el Partit Popular. Miren, quan ha governat l'esquerra, sempre la història final ha sigut la mateixa. Ha augmentat l'atur, s'ha augmentat el dèficit, s'ha generat una situació d'inestabilitat econòmica i després ha tingut que vindre el Partit Popular, el centre dreta, a resoldre els problemes que l'esquerra ens ha creat. Exactament el mateix en Europa. Vostès se'n recorden quan Espanya era un país respetat? Quan ha governat el Partit Popular, quan el president era Aznar, que defensava i parlava de tu a tu amb els líders europeus. Recorden quan governava Zapatero. Recorden quin era el tracte que tenia Espanya en la Unió Europea. Pareixem el germaner pobre de la Unió Europea. Espanya era un problema. Espanya estava al borde del rescate. Això ho hem de recordar quan anem el diumenge a votar. Espanya tenia una prima de riesgo que estava absolutament desbordada. I totes aquestes qüestions les ha sabut gestionar el Partit Popular amb la confiança i la col·laboració i el sacrifici, que hi ha que dir-ho, de moltíssims espanyols que han sabut que era necessari eh, dur endavant aquestes mesures. Per tant, el diumenge es jugant el futur d'aquest país. Es està jugant tindre un representant al Parlament Europeu amb força, que conega de veritat aquesta eh, institució i que puga defensar els seus interessos. Per tant, i tot eh, importància d'aquestes eleccions, perquè diuen que totes les eleccions són importants, clar que totes les eleccions són importants, però en aquest estem jugant moltíssim, perquè ara que estem anant bé, ara que els datos macroeconòmics estan eh, indicant en positiu, no podem tirar marxa rere, ningú ho entendria. Tenim que continuar mirant al futur i eh, donar la confiança al Partit Popular per a que pugui defensar els interessos d'Espanya en la Unió Europea. Ens queda tan sols un minut i mig, senyor Pina, per a fer una breu pausa. pues yo voy a hacer simplemente una reflexión al señor Moya ya que hemos dicho el lema de campaña del blog nacionalista valenciano Compromís hemos dicho que son, el lema de campaña es la primavera europea y yo voy a hacerle una de -tota reflexión porque eso de la primavera as comencen en los países árabes la primavera árabe cuando vas a comenzar en Túnez van a una serie de dictadores árabes cuando el pobre que no tunecino, que no tenía ejemplo, ni en libertad ni democracia y, y, y Damun de no tenía en dinés está que un cepillo se van a cabrechar en el dictador hasta que el van a tumbar y de ahí es comencen los famosos primaveres y ahora arriba el blog y hemos que es en la primavera europea. Y yo la reflexión que le haría al señor Moya es a decir, si usted cuando gobernaba y era teniente alcalde, guañaba, por ejemplo, de Chornal, no como el pobre tunecino que no guañaba absolutamente res, pero usted guañaba más de 3.000 euros al mes en política. La señora Lorena Milbaques que era asesora del seu goberno, también guañaba más de 3.000 euros al mes de política. Y el señor Morera que es el seu jefe de files en el Parlamento Valenciano, guaña casi 6.000 euros al mes de dedicarse a la política. vos te quina primavera volen fer? ¿No pensa que sería mejor lema de campaña que lo que vostés volen fer és l'agost i prenar-se les butxaques que no ninguna primavera, senyor Moya, perquè això és per a lo que vostès estan en política, per fer l'agost i prenar-se les butxaques i no per fer ninguna primavera. No s'enganyi, senyor que Moya. Suposo que voldrà contestar-li, però no serà ara, serà després de la pausa i jo li, li garantixo que li donaré la paraula. Una xicoteta brevíssima pausa, tornem d'immediat. la pausa després? Tornem, tornem amb tots vostès. El que havíem promès el torn de paraula al senyor Josep Miquel Molla i vos demane, per favor, torna a insistir que un minut és un minut així i en Tegucigalpa. Conseqüentment, anem a respetar el temps i així no parlarem de més temes. Suposo que voldrà contestar-li al senyor Pina. Per suposat. A veure, eh, nosaltres hem triat el lema de primavera europea pel, pel que simbolitza no? la primavera. bueno, pues és un moment, l'època de l'any, diguem-ne, eh, més bonica per a alguns, en el que bueno, a eixir de, de l'hivern i, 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 de la foscor, eixa que, que, que representa. No? Per a nosaltres, a més, és una coalició plural que eh, té molts colors i això per a nosaltres eh, és simbòlicament, metafòricament, la primavera. I, efectivament, es declarem hereus de moviments d'alliberament, com els que els van produir en altres parts eh, del món, o fins i tot així al País Valencià, la primavera valenciana, en les protestes dels joves davant dels retalls del, del Partit Popular. Però això van triar eixe, eixe nom. Però com el senyor Pina Eh, s'entesta en, en qüestions, en entrar en qüestions eh, personals, jo li diré que jo no he cobrat en la vida 3.000 euros de sou, en la vida, en ninguna de les feines que tinc, dissortadament, mai, jo com a tinent d'alcalde, evidentment, cobrava un sou. El mateix, el mateix sou que cobra el senyor tinent d'alcalde ara del Partit Popular, no sé, senyor mateix, Víctor. En una reducció del 14%. Mate... Home, ja m'ho la ja van fer. Que ja sí, la mola... van sí, fer no, nosaltres, no, no. perdona. Nosaltres, Víctor, m'ho la van fer. Sí, però, Víctor, esa reducció no la van fer nosaltres en el moment de crisi. Sí, però, per favor, però de tota dice, manera, de tota son, manera... Sí, sí, no sí les igual. coses com són. Jo que El fet que tu, per exemple, com a tinent d'alcalde, cobres un sou, no vol dir que sigues un vividor de la política. conforme però que hi ha una reducció Aplicada, senyor, conforme diu el senyor Pina, vull dir que moltes vegades, pues bueno, la veritat és que se veuen le, le, les coses d'una manera eh personal. Jo evidentment quan estava com a eh, tinent d'alcalde, tenia un sou el que estava estipulat el mateix que que després igual que altres han anat ananat cobrant a mí me, me pagaban per fer per fer bueno, de la mateixa manera que a vostè li paga el Partido Popular per fer la faena que fa sí en este no, no les Ahora, ahora, por favor, por favor, favor. favor. digeu moderar, digeu moderar. Está mentint, señor Moya. Sí, ahora. Está. Ahora. Yo sé que el Partido Popular no paga, señor Moya. Y y y vostè no con. está mentint, ahora está mentint. Bueno, no em amavo, es un establós. Anem a bore. El Partido Popular no paga ningún ningú d'esta tabla. A a Yo puedo ir a alguna si no, cosa perdone, y, si y, vosté, y el señor Pina, puede ir lo que buiga y no pasa red y ningún se escarapa. Señor Moya, si y denuncias una eh, denuncia verdad. per parte del nuevo partido bueno, contra esa no, mentira no, que acaba de decir. Tales denuncias que ah, buigué. Bueno, bueno, el Partido eh, Popular no paga a Alberto Pina. Y si vostè continua en a mentir el Partit Popular, prendrà accions legals contra lo que vostè acaba de dir. Bueno, pues di, accions, Bé, favor, eh, que, eh, considere que deuria de retirar de de... aquestes acusacions eh, si no té proves. Cadusco i després en este cas el senyor Pina que li conteste o el senyor Soler. No és que ha mentit en descaro i es queda tan ample, és a dir, el senyor Moya ah, però, no té però... ninguna prova ah, de que amèi el Partit Popular en paga ni la tindrà mai perquè a mí no em paga, ni el Partit Popular ningú. Jo treballo per esta casa i és esta casa la que em paga. A vostè li podrà agradar més o li podrà agradar menys, però jo sóc cobre d'aquesta santa casa. Per lo tant, no mentis, Jo li dic que vostè cobrarà de l'Ajuntament i això és una veritat com un temple. Home, no, bueno, 3.000 euros, no? I, i... Bé. No se n'aniria molt de lo que jo dic, senyor Moya. Prou. No se n'aniria molt de lo que jo dic. Prou, però bé, prou. És igual, bé, però vostè, vostè eh, està mentint. Acabe, vostè, per favor, clar. li demanaria, per favor, que diguera que rectificar aquestes paraules, si pot ser, perquè és que no té no proves que el senyor Pina... Com a secretari general pobre... del PP li ratifica això no és cert, i si el senyor Moya, al no, que jo no li cert, tenia respecte, fins el dia d'avui, perquè està mentint a sabiendes i qui mentís és un mentirós i en política els mentirosos no es poden permetre, jo li demanaria, no. per favor, que retirarà aquesta acusació perquè no és certa. Jo no sé el senyor Pina d'on cobra, però del Partit Popular li assegura com a secretari general que no ho fa. Doncs pues a lo millor no directament, però sí indirectament. No, ni directa bueno, ni indirectament, per senyor Moya, vostè no pot ser així. Sí, això, això és, me una, és una autèntica me evidència. Bueno, potser semblarà tot l'increïble que tu vulguis, no, no. però sí en esta ciutat. Vostè és un mentirós. el senyor, senyor Soler, com a secretari del Partit coses, Popular, garantitza que no cobra el Partit Popular. El senyor Pina com va eh, no. afectat en este cas, de lo que vostè ha comentat, eh, a Severa, que cobra d'esta casa. El senyor Moya ho això... sap perfectament que jo cobre d'esta casa. Si ell ho sap. Lo que passa és que l'única forma que té que, per defendre lo, lo indefendible pues, és intentant tirar una acusació. És a dir, bueno, jo pegue l'escopeta i el que li peguen. Eh, que, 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 jo vos demanaré que... Perquè jo li dic que, que vostès no estan en política per fer ninguna primavera. Vostès volen enganyar a la gent. Vostès són un partit de burguersets malcriats. I vostè el primer burgueset malcriat com la senyora Lorena Milbaugh. I per intentar però, defendre eso eh, que eh. usted no puede defender eh. que no pot defendre, pues intenta tirar una acusació que és falsa, diguent que el Partit Popular li paga Alberto Pina. El senyor Pina ja, és ara... militant del Partit Popular, i li ho he dit al principi d'esta tertúlia, des de l'any 95, sí. des de l'any 95 que soc militant del Partit Popular, i per lo tant el que faig és defendre les meves creences, però no a canvi de diners. El que passa és es que els nacionalistes no i a les carrer, No a canvi de diners. No, a canvi de conviccions personals meues, com vostè té les seues. El que passa és es que com vostè és de l'esquerra i els nacionalistes, una pandilla políticament parlant de xurrimanguis, es pensen que tot el món funciona igual de xurrimanguis no. com ha funcionar vostè o el seu partit. Si tinguin és el bé, que... Si tinguin bé, que... Si tinguin que... Si tinguin que... denunciar cada vegada que sigui... Sí, que d'Esquerra... No, no, no passa Ens hem centrat... No passa res. Ens centrat no. en un monogràfic sobre no... Europa i no en acusacions no. personals. Va ser, va ser, Dit això, no. continuem parlant d'Europa, senyor... Sí, però les acusacions no les encetat jo, eh? Clar, és però... que, clar, quan nosaltres ens defendem, no. sembla, sembla que estem comés, cometent un pecat, però quan s'ataca d'una manera personal, com el senyor Pina, que parlant de la qüestió d'Europa, parla del sou d'un polític, d'un regidor en l'Ajuntament de Gandia, el mateix sou que han tingut sempre i continuen tenint, ahí no passa res. I vostè no intervé. Intervé quan nosaltres reaccionem per a contestar-li. Inter... Pues jo he intervingut pose... en les dos vessants. No, no, cuando ella ha dicho eso no intervengo intervenido para perdone. perdón. Pero que, ¿de qué eh, la acusa dio, perdón? Yo la acuse de que ustedes no están en política para hacer ninguna primavera, sino eh? para hacer la a Gos, que es distinto que hacer la primavera. Pero ¿qué, eso significa, lo que yo? ¿qué significa? Pues para vivir del cuento, cuento y de la mandanga de la política, que es para los está que están con usted, la señora Milbaques el señor Morena. La señora Milbaques, que cobra mil euros. Ahora mil euros, y mes de tres mil cuando usted era concejal y teniendo alcalde. No es de tres mil. no de 3.000. No hay cierto. No es para alzar más la veu, tenim mes razón. Efectivamente. A veure, eh, vostè ja ha dit el que tenia que dir, senyor eh, Víctor, eh, vostè eh, ha comentat que eh, s'han rebaixat ese 14%, és a dir, que vostè cobra... No va deixar, eh, va haver una rebaixa primera en la darrera legislatura i en esta actual després va haver una altra al voltant del 13-14% del sou que eh, abans se cobrava el senyor Moya i la resta de, de govern municipal. I ja està. I jo he vingut així a parlar d'Europa, però simplement, senyor Moya, li torno a insistir, jo entenc que vostè faci la defensa política que crega, que diga el que vostè pense, però mentires i acusacions d'aquest calibre sobre el meu partit, del qual jo soc secretari general, i a més li puc corro corrobar que tot això que vostè ha dit és mentira, no ho puc tolerar, i entendrà que no ho puc tolerar, i entendrà que li demane, per favor, que retire aquesta acusació, perquè no és mm. cert que el senyor Pina cobre del Partit Popular. Ni sé ni me preocupa d'on cobra el senyor Pina, perquè és una qüestió personal, personal, tant que vostè defenen els treballadors, però del Partit Popular li puc assegurar que no. I per tant li demanaria a vostè, al que considera una, una, persona eh, eh, respetable i que, i que, en fi, honrada dins del que cap, eh, que no, que, no, que no caiga <laughs> aquesta imatge i que, per favor, retire aquesta acusació perquè com a secretari general del Partit Popular li corrober que això no és cert. jo, jo, jo el que, que puc dir és que bé, és probable que efectivament el Partit Popular no li passi el taló i li pagui la nòmina directament. pero indirectamente ya perdona que queda... señor Moya, bueno, es que me parece yo yo el que creo así es que tenía no un poco de cinismo. No un poco de cinismo porque a mí el señor Pina me ha en, un, en una revista directamente de vividor de la política o en el artículo de Día vi, eh, vividores de la política a mí y a la señora Lorena Milvaques. Cuando yo creo que soy el único de así y el único de Grandía, el único coordinador local de Grandía que no cobra de la política ni ho he cobrat abans. Val? Cosa que és respectable cobrar, eh? a mi em sembla bé que la gent cobre per la política, no, no crec que sigui un problema. Però a mi se m'acusa públicament en els agravis que n'hi ha, però tant hi ha un problema d'honradesa, hi ha un problema d'honradesa de la ciutat i hi ha un problema de convivència. N'hi que respectar unes certes normes morals, tots tenim que respectar-les per a que puguem conviure bé i per a poder debatir en, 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 unes, en unes coses ètiques. El que no pot ser és que es supere tot. I això la gent ho nota. I això la gent fa que odia la política. Per tant, per favor, siguem coherents i, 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 i també coincidís si que el senyor Moya, de que vostè com a moderador sigui equitatiu a les dues parts quan es mentís. Perquè, per lo menys, així, moltes vegades... A veure, és que el senyor Pina parla de 3.000 euros, i jo i no sé el que cobrava el senyor Moya. I acusat conseqüent... de la gent d'Esquerra de moltes coses i nosaltres no ens hem posat a dir anem a denunciar-hi de més. Jo ho entenc com a part de, de, del debat i, lamentablement, avui en dia la política és aixina. Ben. Per tant, Eh, bueno, jo volia parlar un poc d'Europa, perquè sembla que... Bueno, doncs pues no anem, anem a parlar d'Europa, anem a parlar d'Europa, senyor Pina, i anem a algunes perles de campanya, perquè bueno. comencem per, per Elena Valenciano. Cañete és cavernícola, machista, misògino i prepotent. Si guanya Canyete, perdem les dones. Eh, jo crec que estan perdent els papers. Vinga per un costat, vinga per l'altre. Eh, això és el que eh, ens fa dudar un poc d'alguns polítics. Senyor Pina. Pues jo penso que en campanya es diuen molts exabruptos, però bueno, per part de tots, i bueno, pues són paraules lamentables les que vostè acaba de dir de, per part de Valenciano i de lo que n'hi ha que centrar-se és de les polítiques europees i no dels temes personals dels candidats i tal i qual. Però bueno, què tenim que fer? O sea, és Xina, se diuen, se diuen exabruptos i és el que n'hi ha. <laughs> Dit això, eh, senyor Moya, per què cada vegada guanyen més eh, euroescèptics i més antieuropeus? Bueno, jo crec que, com hem dit abans, perquè eh, efectivament veuen que no se solucionen eh, els, seus, els seus problemes. I en un, desgraciadament, a més a més, eh, observem que passa sempre en moments de, de crisi, no? però ara, d'una manera molt més, molt més eh, forta, augmenten eh, les posicions eh, extremistes, no? For, for, fonamentalment populistes. No? Estem veient també que probablement l'augment de la ultradreta a Europa va ser eh, espectacular i això és una cosa que ens hauria de, de preocupar. Eh, jo crec que, efectivament, en campanya pues, se, se diuen moltes coses. Nosaltres no, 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 no creiem que el cap dels dos dels candidats dels dos eh, grans partits siga qui vaig a defensar realment els interessos de, de l'estat espanyol. No sé, però dels valencians segur que no. El, eh, adés el senyor eh, Soler dia que Canyet era un dels màxims coneixedors d'Europa. Bueno, jo ho reconec que sí, perquè ha estat molts anys allí, eh, ha estat molts anys en política, cobrant, eh, cobrant, i suposa que no serà un vividor de la política, com diu el senyor Pina, no? cobrant, cobrant molt més de lo que cobren de lo que cobren altres i sobretot ha estat un dels màxims beneficiar, beneficiaris de les subvencions que dona Europa en la política agrària comuna no? per les seues eh, propietats o de la seua dona en, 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 en l'estat espanyol. D'altra banda, tenim Elena Valenciano, que representa pues, un poc el mateix, i pel que fa a la, a la candidatura valenciana del Partit Socialista, pues, Rodríguez Piñero. Rodríguez Piñero, vull recordar que va ser eh, secretària d'Estat d'Infraestructures de, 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 del Ministeri de, de Foment, és la que va vindre a presentar el tren Gandia Dènia fa 7 o 8 anys, com si a fer-ho fer tot, i tampoc van fer res, ni, ni, ni corredors mediterranis, res en absolut. Per tant, per a mi, no, no poden eh, defensar el, el, els interessos. Jo no vaig a llevar-li responsabilitat al Partit Socialista en, en la crisi, en tot, allò, en tot allò que ha passat. Però, des de el que no puc consentir tampoc és es que se doni la idea de que tot està bé ja, és a dir, que les xifres macroeconòmiques que beneficien a uns poquets estiguen millorant no vol dir que les xifres microeconòmiques, que són les que afecten a la realitat de les famílies de cada dia, vagin, vagin bé. O sigui, sea, eh, discursos triomfalistes, quan tenim un 53% d'atur juvenil, quan tenim 6 milions d'aturats, quan hi ha retalls en sous, en pensions, en serveis com educació, com sanitat, quan hi ha una pobresa infantil de quasi el 20%, el 25%, quan tenim per, permanentment eh, persones estafades en les preferents, mentre el senyor Blesa se'n va de vacances a, a Londres, per cert, acollit pel cònsul, cònsul d'Espanya, quan tenim 50.000 famílies desnonades l'any passat, un 11% més que en l'any 2012, i pel contrari, quan veus que augmenten els beneficis de les grans empreses o de la banca, que n'hi ha amnisties fiscals, bueno, doncs és normal que la gent no crega en la política, no crega en Europa i que, per tant, es, de es, desanime. Torn per a vostè, senyor eh, Nahuel, perquè el tema és espinós. Vostè considera que en Europa està fent-se bé el tema de la immigració? Bueno, nosaltres pensem que, que Europa el que està fent és deixar, a, deixar els països del sud una responsabilitat i obligar-nos a, bueno, obligar, obligar als que estan governant a tindre una política migratòria terrible, no? insolidària, dura en, en les persones que venen a buscar-se la feina i que, i que no van en els valors que va crear la Unió Europea. Per lo tant, eh, hi ha, hi ha d'haver un canvi en la política migratòria, un canvi per integrar aquesta gent, per legalitzar-la i per buscar un treball per a tots. Però el problema no és la immigració, el problema no és la immigració, encara que es busqui desviar -sí, el tema o el debat, o el Partit Popular ho fa molt, molt sovint. El problema no és l'immigració, el problema són els, els, els polítics corruptes, el problema són aquests empresaris que estan beneficiants de les polítiques de, del Partit Popular, de les polítiques de la Troika, que estan eh, beneficiant a uns poc en perjudici de, de molts i per tant això és el que el que és, el que s'ha de canviar des d'Europa. El primer que s'ha de canviar és fer una política fiscal diferent, canviar el mecanisme del Banc Central d'Europa com he dit abans, eh per a que no esos beneficiaris siguin no sempre els mateixos, val? Así eh ma, el senyor Víctor Salermos ha dit que, que les carres són més radicals. Jo penso que no hi ha ningú més radical que la persona que, que recolza uns banquers i, i els injecta més diners quan aquests banquers estan desnonant de famílies. Jo penso que més radical que això, ara mateix no hi ha ningú. Eh, és més, crec que dir avui en dia que deixem d'ajudar els banquers i ajudem a les persones és justament eh, no ser radical. Ser radical és l'altra postura. Nosotros, como, como a para, para el cambio en Europa, de mes de democratizar, como he dicho, que hoy en día la Unión Europea no es democrática, eh, propusemos que el 3% de, del PIB de la, de la Unión Europea siga impulsado para, para crear una industria y crear un, una economía productiva. Por ejemplo, el Estado español, o no ya, un mosén que una economía especulativa, una economía eh, que, que dependía mucho del sector de la rechola, que hoy en día está como está. Por lo tanto, eso lo desde, desde la Unión Europea. También de manera que la vivienda, el problema de vivienda se solucione de una vegada per pretotes. perquè veiem que, que el Partit Popular i el Partit Socialista en, en Europa, que governen junts, governen junts en Alemanya, governen junts en molts llocs i damunt, eh, són els que elegeixen la Comissió Europea que, que ens governa, no, no acaben de, de profunditzar en el tema de la vivenda que tant afecta a les famílies d'ací. El tema de la taronxa més, més encara, no? Eh, les, ajudes, les ajudes per, a, per al camp de la Unió Europea acaben, acaben en mans de la duquesa d'Alba i d'un gran que fora dels de, de, dels treballadors que més les necessiten. Per tant, eh, aquesta Unió Europea no ens agrada, eh, volem canviar-la i pensem que tant el Partit Popular com el Partit Socialista, que voten el mateix al Parlament Europeu, perquè voten el mateix, encara que així ens diguen, es diguen altres coses, eh, no van a solucionar-nos. També pensem que, que, que és prou hipòcrita i, i, i així ho hem manifestat eh, la campanya que està fent Cañete, No? Per una banda, per una banda diu que li importa Europa i per l'altra quan arriben allí sembla que s'obliden, perdó, és espanyol, i quan arriben allí s'obliden de l'agenda, sí. És, és cinisme pur i dur que, que lamentablement estem acostumats en política i que allunya, com he dit, a la gent. I una cosa també, el senyor Pina també volia dir-li, eh, jo he així debatit molt amb vostè i vostè sempre ha dit que era anti-europeu, que estava en contra de la Unió Europea i demés. Eh, ara sembla que recolza la candidatura del Partit Popular per, per la Unió Europea. Crec que hi ha una, un doble xoc que, que difícilmente es defensable. ¿vale? per el, tant... el senyor Torró, ja ho vaig dir. Bueno, ho el senyor Torró també. Eh? <laughs> sí. Bé, Bé acaba, así, acaba, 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 ja. Però acaba ja, senyor Nahuel, perquè això, això és un... Per tant, el que, falta, el que falta a Europa és un canvi de polítiques, un canvi de polítiques per a tots els països, un canvi de polítiques, un canvi de polítiques equitativa per a aquests països del sud et deixen de, de tenir que fer més retallades, sinó que, que puguen tindre una vida digna com és la que volem tots. Totes pues les això, que, que això que ho veurem el dia 25. En, en, en alguna cosa pareix que estem tots d'acord, senyor Soler, tots els partits que volen representar-nos eh, a Europa, i és en el corredor mediterrani, alguns d'una manera, altres d'altra, però és un tema, crec, que prou comú. És fonamental i, i esperem que en aquesta nova legislatura s'hi si no un impuls necessari per part de tots els governs implicats, no només el govern europeu, sinó també el nacional i l'autonòmic, per tal que sigui una realitat, perquè és Eh, estratègic per al futur nostre com a comunitat. Necessitem infraestructures que siguin, eh, siguin eh, necessàries per a vertebrar tot el nostre territori i poder donar eixida a, a les nostres exportacions. La comunitat valenciana és una comunitat històricament exportadora. Eh, fa bons productes i ha que treure-los al menor preu a Europa i al món. I el corredor mediterrani eh, és necessari per a tot això. Jo parlant dels de, logros, per exemple, que el candidat Miguel Arias Canyeta ha aconseguit quan ha sigut ministre d'Agricultura per a Espanya, per exemple, ha portat 47.000 milions d'euros per al camp espanyol, eh, que és un sector importantíssim, el de l'agricultura a la nostra comunitat, però també al conjunt d'Espanya. Ha negociat millores per al sector pesquer també al conjunt d'Espanya. Tot això ho ha fet, eh el actual número 1 Miguel Arias Cañete quan ha sigut ministre d'agricultura i tot això és el que va a continuar fent en en el Parlament Europeu. En contra tenim eh a grups que avui estan aquí presents, con Compromís i Esquerra Unida que la gent té que saber què és lo que proposen. I el, el per exemple Compromís, a més de que el seu candidat número 1 eh ha insultat i ens ha dit que la gent que vota al PP són gentuza. Gentuza, la chen que estica escoltamos, seguro que hay chen que vota PP o ha votado alguna vegada, pues que sapien que para el candidato que defiende el señor Moya son Gentuza. Todos vosotros son Gentuza y el señor Moya compartís y se afirma porque está defensante, el seu candidato, eh, que condic se dedica a insultar básicamente a miembros del Partido Popular. y Esa es la política en positivo, la primavera europea, la primavera real europea que defiende el blog Compromís. Compromís también defiende anexionar Requena y Utiel a Cuenca. Això la gent ha de saber-ho. Quan vaig a votar el diumenge, el que estigui pensant -se en votar a Compromís ha de saber que Compromís està demanant que Requena i Utel estiguin en Cuenca. Si a això sumem la seva simpatia històrica per als països catalans, doncs han de saber que van a convertir la comunitat valenciana en València i un poc d'Alacant. Això és el que defen Compromís o la imposició de la llengua catalana en la comunitat valenciana. Per contra, si tenim el representant d'Esquerra Unida, on Marina Albiol, candidata al Parlament Europeu, diu que perquè vostès ho sàpiguen, perquè la gent que estigui en casa ho sapia, que som País Valencià. La nostra llengua és el català, el nostre himne, la muixeranga, i la nostra bandera, la cuatribarrada. Això és el que vostè pensa i això és el que vostè defén, senyor Nahuel. A mi m'apareix patètic, patètic, m'apareix patètic. Perdó, jo he deixat parlar, deixem un moment només parlar a mi, gràcies. Pues això és el que vostè defèn, senyor Nahuel, el que defèn la seva candidata, que som País Valencià i que parlen català. Qui ho compartisca, no passa res, el diumenge que vota això. Qui no ho compartisca sap que el Partit Popular està totalment en contra de tot això. Per tant, front a un partit popular que defensa una Espanya forta en la Unió Europea, tenim un partit socialista que el que vol és convertir Europa en una macro-Andalusia, plegada d'eres, tenim a un bloc compromís que el que vol és exportar el model dels països catalans i defensar la independència de Catalunya i tenim una Esquerra Unida que vol convertir Europa en un paradís comunista com és Cuba. Doncs pues front a això està el Partit Popular. Sí, però és que això ho han dit els seus representants. I això és el que vostès tenen que dir a la ciutadania. No tinguin vergonya de ser el que són. Catalanistes, comunistes, i això la gent ho ha de saber el diumenge quan vaig a votar. No tinguin vergonya. Isquen de l'armari. Bé, dit això, senyor Pina, li toca el torn al senyor Pina, el que sí que està clar és que pareix que hi ha un avanç molt important per part de l'extrema dreta a nivell europeu, no en el cas d'Espanya. De, Què opina al respecte? Doncs pues que sí, que eh, hi haurà el diumenge, desgraciadament, pues una, un apoyo important a l'extrema dreta en, en alguns països de la Unió Europea, com per exemple França o com per exemple Holanda, fins i tot poden ser inclús la força més votada. N hi ha molta gent enfadada eh, en el tema europeu perquè s'està patint molt, hi ha molta necessitat en molts llocs i pues la gent li tira un poc la culpa a Europa. Jo li diré a Nahuel que efectivament que jo sóc euroescèptic, era antes de vindre a aquesta tertúlia, s'ho ui i tornaré a ser demà. Però això no vol dir que si tenim que aceptar que estem dins d'Europa, al final jo tindré que defendre a qui millor mos pot défendre dins d'Europa, i que és el Partit Popular. I en independència de que jo siga euroescèptic, que usoc i vaig a seguir seguento, evidentment el diumenge votaré a Cañete, defenderé al Partit Popular perquè pense que com estem en Europa necessitem algú que sapia defendre-nos i que sapia aportar diners de fons europeus perquè Espanya pugui anar endavant. I, I, evidentment, vaig a fer-ho això el diumenge. El tema de Requena i Utiel, que ha dit Víctor Soler i jo el tenia si apuntat per dir-lo, és d'extrema gravetat. És a dir, o sigui, compromís va en una força, en un partit d'allà de Cuenca, que defensa que Requena i Utiel no és valenciana, sinó que són castellans que són de Cuenca. I això ho porta dins de la candidatura el senyor Moya, ho porta a la candidatura de compromís. La defensa de que Requena i Utiel s'entenen canar de la comunitat valenciana perquè n'hi ha un partit que tenen en En Ishiba Tiburrillo, de partidos que forma la candidatura Compromís, defensen que Requena Utiel es de Cuenca y no de la comunidad valenciana. Y en el tema de la inmigración, yo es que me quedé sorpresa de sentir a Anauel González. de sea, defensa que los inmigrantes que ponen a entrar ilegalmente en España entren y que es busquen faena, dice más o menos textualmente, que se tienen que integrar y que se tienen que donarnos alguna solución. Y a yo vivo en un país, a un un grapaz de millones de españoles que no traen faena. Y a usted no se le ocurrió me... decir una barbarita más gorda que encarga que el. espanyols no troben feina, que tenim que buscar feina pas que venen de fora i a més de manera il·legal. Pues no, senyor Nahuel, la frontera en aquest aspecte es té que tancar i de manera rotunda i contundent perquè en Espanya primer som els espanyols i després, si mos sobra alguna cosa, ja li ho donarem a qui faig a falta. Jo no estic en contra d'ajudar a, a qui li faig a falta, però jo soc espanyol i el primer que he de fer com a espanyol és buscar-li feina als meus, als espanyols, als valencians, als gandians, que no tenen feina i que estan patint moltíssim i no buscar-li feina al que intenta entrar de manera il·legal en Espanya. I m'alegre, i acabe, que el senyor Moya hagi acceptat per lo menos que les xifres macroeconòmiques, és a dir, són bones en estos moments en Espanya i que estem, pues, per lo tant, al principi de la recuperació. En el Partit Socialista, en Orengo, en l'alcaldia i en Zapatero, en la presidència del govern, estàvem al borde del rescate. I en Mariano Rajoy, en la presidència del govern, i en Arturo Torró, en l'alcaldia de Gandia, estem, com bé vostè ha acceptat d'una manera o d'una altra, al principi de la recuperació. I això és el que fa el Partit Popular. Poquet a poquet traurem-nos de la crisi, mentre vos, vostès, els nacionalistes i els de l'esquerra, quan governen, mos porten només que misèria i ruïna moral i ruïna econòmica. I això és la gran diferència. Per això, com bé diuen alguns, tots no som iguals. Gràcies a Déu, els del Partit Popular no som com els del Partit Socialista, ni som com els nacionalistes, ni som com els de l'esquerra en general. La gent bé. del Partit Popular traurà aquest país de la crisi, en la crisi que permanentment vostès mos claven en ella. Bé, senyor Moya, què diu al respecte? Un sí, minut, per eh... favor. A veure, primer, jo quan, quan parlava de les xifres macroeconòmiques parlava de l'estat espanyol, no les de Gandia, les de Gandia ja estan, pa, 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 bueno, fet, fet tabaco, i això ho saben absolutament, absolutament tots. Jo m'assombre de com eh, eh, el senyor eh, Soler eh, reacciona davant de determinades qüestions que, digui, que, que diguem nosaltres, però no té cap problema en fer un discurs absolutament de, infame, demagògic, sense immutar-se, i a més en dir mentides, eh?, quan acusa els altres de dir-ne, però ell les diu com si, com si res passara. A veure, el tema de, de, de Cuenca, sí, és cert, hi ha un partit que va amb nosaltres, que és el partit castellà, que és un partit nacionalista castellà, que el que diu és que la gent d'Utiel i de Requena han de decidir on volen estar, si volen estar en, en, en Castella o volen estar en València. I, efectivament, és que això és la democràcia, que puguen decidir, que ells siguin els que decidiguen. Però, per cert, té una raó històrica, la mateixa de l'arranca del mateix moment que per exemple Gibraltar i vostès demanen tots els dies que Gibraltar és espanyol. És exactament el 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 mateix cas. És mentida també que el nostre candidat hagi dit eh, gentuza sí, sí. als votants del Partit Popular. Okay. Els ho va dir als d'Espanya 2000. Per què hem de dir no, no, que és el nostre, que és l'únic càrrec d'entre els 400 de, eh, que té compromís que està imputat. Està imputat per impedir manifestacions públiques dels de feixistes d'Espanya 2000. Eh, nosaltres tenim un programa molt clar que no hem pogut desenvolupar, és a dir, una altra Espanya, una altra Europa, una Europa diferent a la que ens porten una Europa en el que el corredor mediterrani siga realment un eix priori, prioritari, perquè el senyor Soler ha tornat a mentir. El Partit Popular està apostant per a que siga prioritari l'Espirenaic, el que travessa el, per un en Espirineus va a Saragossa cap a Madrid. Està demanant que eixe siga, siga eh, prioritari. I el corredor mediterrani, mentrestant, sense... sense fer estem, estem així de temps, senyor sí, acabe, acabe, acabe ja. Tant el Partit Popular com el Partit Socialista al final van donar suport a presidents de, de, de la Unió Europea que són realment súbdits de la Troika, súbdits de Merkel. La senyora Merkel, això és el que, que van a fer, la senyora Merkel, que efectivament ens obliga a l'estat espanyol a baixar les pensions o a augmentar l'edat de jubilació, mentre que ella en Alemanya fa tot el contrari, absolutament tot el contrari. I aquest tipus de coses són les que nosaltres, eh, per suposat, que hem de, que hem de, hem de canviar. No se pot confiar en un candidat com el senyor eh, Canyete, que té interessos en empreses petrolieres, per a que vinga a salvar-nos de les prospeccions en la nostra costa Bé, o del fracking. Senyor, dir, aquestes contradiccions s'han de conèixer. Senyor González, un minut per a posar sí. el punt i final i acabar el senyor okay, Soler. El, el tema de la immigració. El tema de com hem dit, des de la Unió Europea es pot plantejar una cooperació. Quan un país eh, que, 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 que té immigrants s'ajuda i se col·labora, pues deixa de tindre immigrants. Ara mateix els latinoamericans estan tornant cap a Latinoamèrica. Normal, no? En Uruguai n'hi ha un 6% d'atur i així n'hi ha un 23%. Llavors és normal que la gent s'entorni. Per tant, eh, si cooperem i ajudem, òbviament el tema de la immigració se millorarà. Però com hem dit, no és el problema, no és el problema. I fer un mur no és la solució. Si posem un mur en França també, un mur gegant, tots els joves de Gandia que estan anant-se cap allà, o estan anant a Suïssa, o estan anant a Londres, eh, no sé com aniran, no sé com podran menjar i viure dignament. Perquè així ara mateix no hi ha futur, encara que les xifres que parleu em milloren en l'economia real, seguim estant en problemes greus. Que tu, com, vos he començat dient que ja han passat els problemes greus. Els problemes greus encara estan ahí i encara existeixen. I la gent del carrer ho sap. Els autònoms que estan en Gandia tancant i, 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 els que resisteixen saben el que és un problema greu i saben que no estem fora de la crisi. Ara mateixa, ojalà demà ho estiguem. Val? El senyor Víctor Soler planteja que nosaltres volem un paraís comunista en Europa. Jo crec que el que ells volen és un paraís de lladres i, i, de, i de mercaders. Perquè el que, únic que han fet ha sigut indultar banquers, indultar polítics corruptes i, i si continua una, una política que va fora del que, del que avui en dia ha de ser eh, un parlamentari o un diputat. Per tant, nosaltres no volem, no volem una Cuba, nosaltres no volem un país català, nosaltres volem un país, un estat espanyol, el qual eh, siga federal, on tots convivim, convivim eh, pacíficament i honradament, i eh, els veritables patriotes siguen aquells que contribuïsen a millorar el país, no aquells que se dirigeixen a tindre comptes en Suïssa i aprofitar-se de la situació per especular. Però tant nosaltres, no, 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 fa no falta dir-ho de Marina, Marina diu que parla català, això no, no és cap, cap problema, no això no vol dir ni ser catalanista, ni voler els països catalans, ni molt més, simplement diu que parla català, si això, si això implica alguna cosa més, a mi, me resulta curiós. Eh, a més, és una declaració d'una de candidata, igual que Canyete ha dit que, que parlant una dona a vegades pot suposar una, una, superioritat moral. Eh, jo vull pensar que, que vostè no, no ratifica aquestes paraules, per sí. tant, a mi em sembla molt més animada a dir el que ha dit Canyete, que, que dir el que l'imagina. que jo, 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 a, jo modo, a, igual, a, a modo de resumir, ja acabe, ja senyor Soler, ja acaba, ja acaba. és que ja estem fora d'ell. Ja Soler no tant, nos, que nos, Nosaltres no volem no l'Europa no no l'Europa no dels mercaders, volem l'Europa dels pobles i l'Europa de la gent. Vale, el Vale, senyor, senyor que... te va demanar disculpes i Marina Albiol deman, de, de, deuria demanar disculpes Favol. per dir que són catalans i no valencians. I no valencians. Això és el que hauria de fer Marina Albiol i vostè com a representant d'Esquerra. Està acabant el senyor Soler. Respetem el torn de paraules, per favor. Senyor Soler. Però ara, si mentís, no passa res no passa res. No està tant de mentir, està tant de dir la seva opinió com la dictava. Aquesta és la vostè. tolerància de l'esquerra, que no, però, no deixa ni parlar. És eh? que no ha dit això. Pues si Anem a veure, per favor, senyor Soler, acabe, li demane, per favor, que acabe Gràcies. i ja no l'interrompi. Gràcies. Eh, jo no sé per què Esquerra Unida i el Bloc es posen tan en contra del Partit Socialista. Si vostès, en Gandia han sigut qui han aguantat coaligat govern amb el Partit Socialista. Per tant, no enganyen a ningú. Vostès són els germaners pobres del Partit Socialista. I aquest Partit Socialista, que si el diumenge guanya, no ho entendrà ningú, perquè són els que ens han portat a la crisi. En el corredor mediterrani, en el corredor mediterrani, és el govern de la Generalitat Valenciana el que està invertint per a que siga una realitat. I el bloc compromís, i com bé ha dit el senyor Moya, efectivament contempla que Requena i Utiel puguen anexionar-se a Cuenca, no que és el, el que defén el Està seu bé, partit. Però no per tant, l'única garantia ni... de continuar en la senda de la recuperació, l'única garantia de que tots els esforços dels espanyols hagin valgut la pena, és que el diumenge la gent, els nostres veïns, voten Partit Popular. Perquè si la gent es queda en casa i no va votar, guanyen ells els que defensen uns països catalans i els que defensen oh, el comunisme. Per tant, jo demanaria el vot per al Partit Popular per a continuar en l'agenda del recuperament econòmic i per a fer d'Espanya de el nostre país una, eh, un país fort de la Unió Europea. Bé, doncs dit això, hem de posar el punt i final. Nosaltres no demanem de el vot popular, eh? a ningú partit, quan, simplement quan demanem que, per favor, vagin a votar. En aquest cas, a qui vulguin, a qui creguin convenient per a aquest dret, tenen que exercir-lo. Gràcies, moltes gràcies, molt bona nit.